El govern espanyol vol impedir que el coronavirus es converteixi en causa d'acomiadament i ha aprovat en Consell de Ministres prohibir aquells acomiadaments que estiguin vinculats a causes derivades d'aquesta epidèmia. Camil Ros, secretari general d'UGT, bon dia. Bon dia. Era el que vostès demanaven. Acaba aquesta mesura amb la picaresca de l'empresari d'acomiadar de manera injustificada? Doncs en part sí, perquè al final si tenim unes mesures públiques que, no no és que et diuen que si tu no tens activitat econòmica pots presentar un ERTO i tens una cobertura, entenem que en cap motiu es tindria que utilitzar aquest moment doncs, de crisi sanitària i crisi econòmica per provocar més, més acomiadaments. Les mesures polítiques dels governs el que estan intentant és que es pugui parar l'activitat econòmica però que no entrem en fallida ni les empreses ni les persones treballadores. Per tant, no, és, no hi ha motiu per acomiadar. Tenem que sí, que és una, és una bona proposta, conjuntament amb el d'evidentment allargar, prorrogar els contractes temporals. Justament per això li volia preguntar aquesta mesura també d'allargar aquests contractes temporals mentre duri aquesta crisi sanitària, eh, deia que la, valoren també positivament. Eh? Bé, estem en un moment en què la crisi econòmica no, no, no l'hem patit mai, ni aquesta crisi sanitària ni econòmica. Per tant, no tenim manual de resposta. Normalment, quan posàvem diners públics, era per reactivar l'economia. Ara posem diners públics per parar l'economia, per poder superar la crisi sanitària i, per tant, l'afectació del coronavirus en el conjunt de la població. Totes les mesures, en el fons, com que no tenim manual, veurem al cap d'unes setmanes si són efectives o no. Nosaltres creiem que, de moment, sí, tota aquella mesura que vagi a donar eh, ingressos a les famílies perquè no entrem en fallida i ingressos a les empreses perquè no tinguin fallides seria bo. I, per tant, qualsevol ingrés públic que arribi a una empresa no pot ser utilitzat per acomiadar. Jo crec que aquest és el, el canvi que hi ha d'haver. També cito un element. Amb les mesures de liquiditat a les empreses, de de encara no estan arribant a les empreses aquestes mesures de liquiditat. I això pot posar en risc algunes nòmines fins i tot d'aquest final de mes. Per tant, tindrien que anar molt més ràpid i la banca el que no tindria que fer és no resoldre o encara no haver donat cap tipus d'aquests ajuts de liquiditat. Quins ajuts concrets es refereixen, el Ros? A les mesures de liquiditat, a les que tant l'ICF com a l'ICO donen una cobertura del 80% per donar tresoreria Enrere, per donar tesoreria a les empreses. Nosaltres el que ens arriba és que el, alguns bancs encara diuen que si això ha d'anar riscos, algun dels ajuts encara no està clar i, evidentment, ja portem 15 dies eh, aturant bona part de la, nostra, de la nostra activitat econòmica. Les empreses que, en teoria, estan fent un esforç per no tindre que arribar a ERTOs i fer altres mesures, els estem generant un problema de liquiditat. Per tant, les mesures de liquiditat de la banca via ICF i via ICO tindríem que, que, que si fer, ser molt més àgils, molt més ràpides i arribar abans de final de mes a les empreses. Aquesta mesura del govern arriba ara, però tots els ERTOs que ja s'han fet, doncs, fets estan. No sé si han valorat, han seguit el ritme d'aquests ERTOs, han fet un seguiment. Quina, quina valoració en fan de tots els expedients de regulació temporal que s'han fet fins ara? Doncs la valoració és que creiem però clar, sense haver pogut analitzar en concret, podem analitzar els que ens puguin arribar, que eh, no tant pel volum d'afectació, però sí que trobem que hi ha massa ERTOs demanats per causes de força major i no demanats per altres de les mesures econòmiques que hi ha. Entenem que s'ha anat a la solució fàcil de donar més cobertura i més ajut públic que hi ha, però clar, hauríem de ser molt escrupulosos, hauríem de ser, abans de poder arribar no és sí, és aquests ERTOs que hagin fet mesures de flexibilitat, mesures de teletreball... En aquests moments estem a prop de les dades públiques, ens donen de 500.000 persones, 464.000, veig que esteu dient amb exactitud. Això aproximadament, en aquests moments, nosaltres hem fet un càlcul que tenim pel Real Decret un 30% que són establiments o tancats, que pot tenir una afectació. La resta de població hi ha un altre 30 i alguna cosa que podria ser serveis essencials i un altre 30 doncs, que no estaria en cap d'aquestes dues causes. Clar, en aquests moments ja podríem estar arribant un tant per cent molt alt d'aquesta afectació. I el problema és si això va a més, perquè el, el problema estarà en no què, si es van entrant, el nivell de creixement d'ERTO va creixent, doncs segurament l'aturada la, i aviam fins on arriba els recursos públics per pagar aquests ERTOs de força major. I temen que puguin desencadenar en eros i acomiadaments definitius gran part d'aquests ERTOs? Aquí el problema està les mesures que han fet ara jo crec que són bones per a les properes setmanes. Uh, el que no està clar és que aquestes mesures serveixin per quan sortim de l'estat d'alarma i haguem d'anar tornant gradualment a l'activitat econòmica. Després s'hauran de fer algun altre tipus de mesures i jo crec que s'haurà de ser molt estricte perquè si una empresa s'ha beneficiat de tot l'ajut que suposa tant d'estalvi de seguretat social com d'estalvi de salaris dels ERTOs de força major, després automàticament no pot anar acomiadament. S'haurà de fer, igual que s'ha fet doncs, el decret aquest de suspendre els acomiadaments, algun altre tipus de política s'haurà de fer per poder frenar això. No pot ser que hagin ajudat a les empreses durant aquestes setmanes perquè no caiguin i després ens deixin caure els treballadors perdent les nostres feines. D'aquesta crisi hem de fer dues coses, salvar vides i salvar treball. I tan important és una com l'altra, evidentment, primer és la vida que el treball, però al mateix temps, eh, per poder viure bé, s'ha de, de tindre un treball. Per tant, les mesures han d'anar per també salvar treball i salvar vida. I entenem que en aquests moments hi ha risc que algunes empreses, evidentment, després d'aquesta situació, puguin plantejar acomiadaments que, evidentment, tindrien el nostre rebuig frontal. I, I pel que fa a l'atur de les mesures a prèvies a aquest decret del govern, quanta gent hi ha a l'atur a Catalunya i quanta preveuen que hi pugui haver si és que ho han estimat al final d'aquesta crisi? Suposo que és una xifra difícil. És difícil, però és molt evident. Un és l'atur que tenim ara, evidentment, temporal, provocat pels ERTOs. Actualment, a l'atur registrat, estan 300 i poca mil persones a Catalunya, el del mes passat. Per tant, ara ja tenim més persones a l'atur per ERTOs, si tots aquestes 460.000 persones són autoritzats eh, als ERTOs, que gent a l'atur. Per tant, estaríem doblant més que l'atur durant, durant aquest mes i segurament el mes que ve d'abril, perquè, evidentment, pel que sembla, això com a mínim eh, dura fins a mitjans d'abril i que no s'allargui fins, fins a finals d'abril finals d'abril i tot. Per tant, hem de mirar després de tornar al moment de l'atur del febrer, entenent que en els mesos de maig juny i abril era quan comença l'activitat turística, per tant, hi hauria d'haver una reducció molt important de la, molt important de l'atur. Quan veiem les dades d'abril i maig que quan sortim veurem, hem de mirar que tota la gent que ha entrat a l'atur per motius d'ERTO torni a la seva activitat econòmica, no vagi a omplir les llistes de l'atur. Els treballadors autònoms, senyor Ross, són eh, per vostès els més desprotegits? Hi ha una part que té ajuts i hi ha una altra, hi ha una altra part que no. Uh, en aquests moments podríem parlar de la gent que treballa, que principalment uh, són dones al treball de la llar i certs sectors d'autònoms que sí que queden desprotegits, que encara estem esperant uh, tot el debat que hi ha al voltant de la de si una renda bàsica o com a mínim un ingrés mínim que hauria d'aprovar l'Estat per totes aquelles persones que han quedat descobertes. En aquests moments hi ha una part d'autònom i per al cas de les treballadores de la llar i algun altre cas concret que a nivell estatal s'ha definit amb unes 500.000 persones que estan fora de cobertura. Nosaltres esperàvem que el Consell de Ministres aquest hagués pogut situar com a mínim un mínim que estava situant molt poc, perquè era un 80% de l'IPREM, que això serien 400 i pocs euros, que nosaltres en la reunió de... que vam tindre de videoconferència amb el govern de la Generalitat aquest dijous passat també vam traslladar que això pogués ser complementat amb la renda garantida de ciutadania de Catalunya amb un ingrés més superior i, per tant, encara tenim un col·lectiu important que si a nivell de l'Estat doncs, és aquesta quantitat, a nivell de Catalunya segur que són més de 50.000 persones, eh, hauríem de poder donar-los cobertura en les properes setmanes i que, per tant, que també a final de mes puguin tindre un ingrés a les seves llars. I hi ha sectors com el comerç o la restauració que han demanat mesures eh, com ara no pagar els lloguers dels locals o que no paguin impostos com l'IRPF. Eh, veuen viables aquest tipus de demandes? Hi ha alguna manera de... que siguin efectives, si és que podran ser-ho? jo primer hi ha una qüestió que em fa d'allò que certes patronals el que demanen és eh, que ara volen no sé quants ajustos públics i després no volen pagar impostos o rebaixar impostos. Si, aquest, si això es és pot pagar en aquests moments bona part dels ajuts que hi han és perquè hi han impostos. Per tant, parlar de que no hi hagin impostos, jo crec que no és la mesura adequada. Una altra cosa és que es puguin suspendre en algun moment, que es puguin prorrogar, que es puguin renegociar, doncs evidentment, però tot el que es pugui fer ha d'anar acompanyat del manteniment de l'ocupació. Una empresa que hagi acomiadat a una persona no hauria de poder rebre algun d'aquests ajustos de fiscalitat. I, per tant, hem de veure, i amb el cas dels lloguers, doncs una mica el mateix. Jo crec que hauríem de fer una regulació que pogués garantir que per no pagar el lloguer després no se't, no se't situï el desnonament doncs, de, la, de la teva activitat. Per tant, eh, regular que o després porretegem la tornada, però que sí que, evidentment, d'una manera o d'altra, ara es pogués suspendre, que que no això també hauríem de situar en les famílies. És a dir, aquí no ha de fer ni de fer fallida econòmicament ni les empreses ni, ni les famílies. Per tant, en tot el tema de lloguer i hipoteques, evidentment. Mesures ara, com estem situant en altres àmbits, de poder suspendre en aquests moments i després veure com es recupera. Però, que sí. En aquests 15 dies, un mes, no sabem si la cosa anirà més, hem de tindre aquestes mesures d'impacte i després haurem de tindre algun altre tipus de mesures per poder fer la reactivació econòmica del sortir d'aquesta doncs, crisi econòmica que ens ha provat la crisi sanitària. Senyores, no voldria acabar sense preguntar-li per les mesures de seguretat en el lloc de treball. El govern ha legislat sobre mesures de protecció en aquest sentit. S'estan complint, penso, en llocs com ara treballs com teleoperadors o supermercats, que no hi ha, potser no es garanteixen sempre aquestes distàncies mínimes. N'estan fent un seguiment, vostès, d'aquestes mesures? De tot el que ens arriba, sí. I nosaltres el que hauríem situar molt clar. En temes de seguretat, en cas de dubte, no hi ha dubte. Si no hi ha els EPIs necessaris i les distàncies i mesures de seguretat, aquella activitat econòmica no s'hauria de poder produir. Quan tenim coneixement d'aquesta situació, nosaltres informem directament a la inspecció de treball i, evidentment, intentem que l'empresa eh, subsani aquesta, aquestes mesures. I, per tant, hem de ser molt clars. Si a nosaltres ens diuen que hem d'estar a casa i només podem anar al treball per mantenir l'activitat econòmica, però per poder parar el coronavirus, el que hem de fer és estar a casa fora del treball, el que no podem ser és que el treball sigui un lloc de poder passar el virus. Per tant, hem de ser tan escrupulosos estant a casa quan no treballem com quan estem treballant que hi hagin les mesures de seguretat necessària. És imprescindible. I també al mateix temps, en molts sectors, especialment el sanitari, que estan patint una sobrecàrrega de treball i en certs sectors del comerç també, hauríem d'arbitrar mesures perquè aquesta gent pugui descansar i fer els descansos necessaris per poder desenvolupar la seva feina. I, evidentment, necessitem EPIs urgentment, no només en el sector sanitari, sinó en molts altres sectors, en empreses de neteja, en el comerç i a tot arreu. Doncs senyor, Camil Ros, secretari general d'UGT, moltíssimes gràcies per atendre aquesta comunicació i ànims i cuidis també. Salut i treball per tothom.